Durant les últimes setmanes, el govern de Vilanova i la Geltrú, format per Esquerra Republicana i Convergència i Unió, ha parlat molt de dos equipaments que són vitals pel futur de la ciutat: la prefectura de la policia local i l'espai jove. Però a hores d'ara, el govern no té ni el finançament ni sap com tirarà endavant aquests dos projectes. En el ple del proper dilluns 18 de març, el govern vol condicionar l'aprovació del pressupost de l'Ajuntament a la venda d'uns solars. En aquest vídeo us expliquem tota la informació que tenim fins al moment sobre aquest tema. Anem al principi. Els pressupostos contenen tots els ingressos i la despesa pública de l'Ajuntament per l'any corrent i, per tant, són l'eina que permet fer front tant a coses bàsiques com la neteja dels carrers o els projectes d'inversions. La manera més fàcil per entendre els pressupostos és comparar-los amb l'any anterior. La diferència més gran entre el projecte del 2019 respecte dels pressupostos del 2018 són uns ingressos per valor de 4,1 milions d'euros que corresponen a la venda de 4 finques de propietat municipal, una venda que en el llenguatge tècnic es coneix com alienació d'inversions. Estem parlant de 4 parcel·les aconseguides mitjançant les reparcel·lacions urbanístiques dels sectors Llimonet i Solicrup. L'alienació de 4 finques del patrimoni municipal significa vendre-les a través d'un concurs licitació, és a dir, desprendre's de patrimoni públic i guanyar liquiditat. La pregunta és, per què serviran aquests diners? Com es veu en aquest quadre, les inversions més importants corresponen a la posada en marxa del projecte d'enllumenat públic, els pressupostos participatius, l'adquisició d'habitatges i la previsió projecte caserna policia i espai jove. Però si la venda serveix per construir uns equipaments que han de ser per tota la vida, com l'espai jove o la comissaria de la policia local, val la pena, no? El problema és que el projecte per aquests equipaments a dia d'avui no existeix. El govern porta mesos anunciant mesures al respecte, però no hi ha res clar, ni pel que fa a l'equipament polivalent, ni pel que fa a la prefectura de policia. Són promeses buides de contingut. La intenció del govern de Neus Lloberes era fer una licitació conjunta dels dos equipaments per a 20 anys. La informació que ens han donat és que les dues obres suposarien uns 6,5 milions en total, fent una licitació per obra i manteniment a 20 anys a raó de 800 o 900.000 euros, uns 500.000 d'obra i uns 300.000 de manteniment, tenim que l'Ajuntament acabaria pagant gairebé 3 vegades el cost de les obres. A part de que aquests càlculs el govern no ens els ha facilitat en paper, sinó només ens ho ha dit de paraula, hi ha un altre problema. Els terrenys on es preveu construir la comissaria de la policia local són a Mas d'en Dimes. Construir en aquest punt podria significar el tret de sortida per la urbanització de l'Hortoll, sense comptar que aquesta localització està molt lluny de la majoria de la població de Vilanova, la qual cosa és incompatible amb una policia de proximitat com la que volem. Arribar fins a aquest punt per una persona gran o amb problemes de mobilitat sense cotxe és pràcticament inviable. Això no és tot. Segons ha explicat la coordinadora d'Entitats Juvenils i Culturals de Vilanova, el govern es va plantejar que l'empresa que guanyés la licitació s'hauria de quedar un 25% de l'espai per la seva explotació, perquè així en tingués una major rendibilitat. Tot i que després se n'ha desdit, això demostra que el projecte no és més que un esquer per les properes eleccions. Els grups de l'oposició no sabem més que la informació que ha sortit a la premsa, que és molt poca. Però ara mateix ni hi ha concurs ni hi ha licitació, ni creiem que en el termini d'aquí a maig tinguem sobre la taula el plec de condicions de la licitació. Si votem a favor dels pressupostos, estem donant llum verda a la venda d'unes finques municipals sense saber a què aniran destinats aquests diners. El govern ens diu que aniran destinats a dos projectes dels quals no tenim els plecs, i a més un d'aquests projectes està ubicat a l'Hortoll, que nosaltres volem que sigui un pulmó verd de la ciutat. La venda de patrimoni públic ens hauria de beneficiar a tots. Per això l'hauríem de condicionar a una millora ostensible de la vida ciutadana. Vendre aquests terrenys ens impedeix engegar polítiques d'habitatge de titularitat pública o altres formes alternatives com la cessió d'ús o el cooperativisme, garantint així el dret a l'habitatge. Per totes aquestes raons, des de la CUP no podem validar la venda d'uns terrenys municipals a 2 mesos de les eleccions, només perquè el govern es pugui penjar la medalla d'uns suposats projectes que a hores d'ara són fum. Tant l'espai jove com la prefectura de la policia local es mereixen més respecte i per això votarem no en aquests pressupostos.